Costa Cai de fer paelles, ni puta idea, tindré tu encara. I més important que això, a tot li poses pebre. No veig on està el problema, mestre Cafè. Li dona un toc de color. Has arrossals, enviar a Costa Cai hem de... Costa, necessitem que aprengues bé el procés del cultiu de l'arròs. Sols així aconseguiràs el poder necessari per a ser un gran mestre paeller. Jo crec que ja estic preparat per a poder participar al concurs. Preparat estaràs quan el Consell ho diga, ni més ni menys. Jovecai, ves i pregunta al senador Ramon Santo si demà quedem per esmorzar. Jovecai, les teues paelles estan que flipes. Són millors que les de Obi-Wan, te ho assegure. Gràcies, Ramon. Pots dir-me Mon. Demà els comentaré que ja estàs preparat. Sigues pacient, Jovecai. Més que un caragol. Necessites practicar, Jovecai. I amb el temps dominaràs la tècnica del socarrat. Entonces seràs el millor. Els ho he dit un mogolló de voltes al Consell. Gràcies, Monsanto. T'he vist com fas 2 paelles a la vegada i amb el temps seràs millor inclús que el mestre Carxofa. Estic preocupat pel meu Padawan. No està preparat per als arrossals. Coneixes d'on ve l'arròs, aprendre a... I a més, ell clava el punt de l'arròs. Però posa el que vol. No segueix el codi arrosser. Perillós ser això si no segueix el codi arrosser. Ha de diferenciar l'arròs amb coses i l'autèntica paella valenciana. Obi-Wan, si la profecia és certa, sols ell pot dur l'equilibri a l'arròs. Ho entens, veritat? Bon dia, bona vesprada i bona nit, depenent de l'hora en la que esteu escoltant aquest podcast de Costa Cai. Benvinguts tots i totes sangoneretes. En aquest segon episodi anem a parlar dels menjars. Però no de qualsevol menjar, anem a parlar de l'arròs. Anem a parlar de l'arròs i totes les seves variants. Però abans de que se us faça la boca aigua a tots, què us sembla si fem un xicotiu repàs a la gastronomia suecana? Anem a començar pel salat, perquè com diuen així el meu poble, anem a deixar el que és el dolcet pel cafè. I com no només d'arròs i paella viu l'home, tot i que es puga pensar el contrari, anem a començar en alguns plats típics que no són o no estan elaborats amb arròs pròpiament dit. Així doncs, comencem per un dels més típics, que encara que pugueu pensar que és l'all i pebre, anem a parlar de l'espardenyà. I direu, què és això de l'espardenyà? Doncs bé, l'espardenyà és una mescla de carn i peix i diuen que va sorgir per un malentès que hi havia una colla de segadors que eren arrossers i allí a Sueca i al Palmar volien fer una paella i un all i pebre. Però què passa? Que estaven treballant allà al molí de Valdoví i ni més ni menys que se'ls va oblidar l'arròs. Possiblement fora una època en la que no tingueren arròs a mà, no seria una època de la segà, ni del cultiu i tot això per allà a setembre, sinó més bé quan estigueren plantant-lo i tot això, no? Llavors, entre una cosa i l'altra, el que van fer és que van fer una barrejada de les dues, no? Van començar fent el que vindria a ser una paella i van mesclar ingredients de la paella i ingredients de l'all i pebre i va néixer l'espardenyà. I l'espardenyà sembla que algú al provar aquest plat, que encara no li havien dit l'espardenyà, va dir, «Che, que bo està això!» I va dir, «Quin espardenyà!» I direu, per què va dir quin espardenyà? Doncs bé, perquè un espardenyà és una frase dita valenciana que significa fer alguna cosa improvisada que tinga un resultat curiós, divertit, o en aquest cas, o en aquest concepte, que estiga bo. Llavors, se li va quedar aquest nom, el van inventar així en Sueca, i des de llavors que se segueix fent, i ara preguntareu,
i com es fa un espardenyà o quins ingredients conté. Doncs bé, us vaig explicar més o menys perquè jo no sóc un erudit de fer espardenyades, però bé. Al principi preparem els allets, sofregim el que és la carn, de siga conill, pollastre, o inclús li fiquem una miqueta d'ànec, perquè penseu que estem al costat de l'Albufera també, no? I per ahir els arrossals abans se ficava també, o en algunes paelles se fa amb ànec. Fem el pebre roig, ho fem sofregidet tot, i després li aboquem l'aigua. Li aboquem l'aigua i junt amb l'aigua fiquem el que són les anguiles, que estiguen ben netes, i en trossets, però no desmenussat. Això és important també, no? Perquè l'anguila s'ha de poder menjar, però no s'ha de desfer tota en el plat, d'acord? Ho deixem en trossets menuts i una volta l'aigua agafa el bull, ens esperem uns 10 minutets, ho fiquem a coure a foc lent. I quan ja està fet quasi tot el que vindria a ser l'anguila, li afegim les creïlles per a que se coguen també, i després, uns 3 o 4 minutets abans de que s'acabe tot, el que es fan és trencar uns ous per damunt, de forma que el rovell i l'ou i tot s'acaba de fer en conjunte amb tota la resta. I direu, quina barrejada de coses. Però bé, jo ho he provat i està molt bo, us ho he de dir. Sé que sembla a primera vista o a primer cop que digues això té de tot, doncs bueno, té de tot, però està bo, així que es permet també, no? D'ací passem a lo que vindria a ser l'all i pebre. L'all i pebre és un plat que es prepara amb anguiles de les assèquies o de l'Albufera i tot això, i és bastant semblant al que us he explicat. Així el que fem és sofregir també els alls, pebres coents, amb pinyonets o pebre roig, i elaborem un mullaor. Amb aquest mullaor el que es fa després és afegir-li l'aigua i l'anguila igual que us he explicat abans. Hem de fer-la a trossets, remenejant-ho amb molta cura per a que no es trenqui i es faci tot desmenussat ahir dins de... Perquè, a veure, de sabor igual possiblement estiga igual, però de vista no fa. I també penseu que mengem pels ulls, no? Se li afegeixen també les creïlles, el puntet de sal, i a diferència del que vindria a ser l'espardenyà, en l'all i pebre el que sí que fiquem és un poquitiu de farina, però ojo, no se n'en passeu de farina que si no feu una pastera ahí o feu tot enfarinat i no val res, no? Fiquem un poquitiu de farina per a que agarri consistència, però no massa, d'acord? També s'utilitza una cassoleta baixa o una cassoleta d'aquestes en les que es fa l'arròs al forn, a diferència de l'espardenya que també se pot fer en un caldero de paella. Ho deixem uns 20-25 minuts a foc lent i ja tenim l'all i pebre. A banda de l'all i pebre i l'espardenyà, també tenim diferents plats, com per exemple la truita d'angules. La truita de gules se fa, doncs, bueno, com se fa una truita, no? Trencant els ous, es batem, li fiquem l'oli, la sal i tot això, afegim les gules, i això és molt típic del Mareny de Barraquetes, d'acord? Aquesta truita se fa allí molt. També tenim la caldereta de rap i llagosta, o un remenat d'anguiles i d'ou. Aquest remenat el que fas és, així sí, l'anguila pot estar desmenussant, no cal que estiga a trossets sencers com en l'all i pebre i tot, però és tot remenat, d'acord? S'ho fem tot barrejat ahir i aquest remenat està també molt bo també. I després també un plat que no l'he provat però tinc ganes de provar-lo també és una que es diu la cebollada. La cebollada sí que s'agafen el que són anguiles trossejadetes i se fa un sofregit amb ceba pelà, així a rodanxetes fines i tot, i se mesclen les anguiles trossejades. I deu d'estar bo, perquè si les anguiles de per si estan bones en això i el sofregit de ceba també, no em queda cap dubte de que el plat en conjunt n'estarà bo. Doncs bé, xiquets, aquests podrien ser una miqueta i un resum xicotet dels plats que podem trobar al voltant de Sueca i els pobles del voltant, perquè penseu que hi ha molts més, però si es comencem a esmentar-los tots, d'ací demà encara no hem acabat l'episodi del podcast, A banda de tot això, ara anem a parlar de l'arròs, com us he comentat al principi. Així que, deixant les anguiles a banda, ara sí que sí, parlem de l'arròs. Ai, que bo, L'Albufera és que és lo màxim. Tu creus que podríem pujar a la barqueta? Crec que deu d'estar petat, però bé. I si no, podríem anar a pillar un dolcet a la Beata. No creus? Allí tenen de tot. Fan croissants, donuts, fartons... Ja. Per mi bé. També fan cacaus i salat? I també fan ensalades o què?
M'estàs vacilant? Dona, si tan meravellós és, per què no fan esmorzars, No sé. Jo crec que l'arròs és el màxim. Per què el mola tant l'arròs? Tu saps la quantitat de paelles que es poden fer en tot aquest arròs, I no solament paelles, també arròs al forn i molts altres plats. Però per això n'hi ha que saber fer-les, i no tot el món sap. Per això vull que entrar al Consell. Però qui t'ensenyarà a fer l'arròs com cal? No sé. No Obi-Wan m'ensenyarà. A tu? Clar que a mi. Qui millor que jo, No sé, t'estàs flipant un gra massa. Ja veuràs quan les faig ensocarrat i tot. No pot ser, ensocarrat i tot? Sí, ja veuràs, ja. Costa Call, estàs bé? Seràs cabró? L'arròs és una planta herbàcia semiaquàtica que és un cereal. Penseu que aquest cereal és el més consumit arreu de tot el món. Es creu que al voltant d'un 70% de totes les dietes mundials, de la població mundial estem parlant, inclouen l'arròs en la seva dieta. A veure, no us penseu que tot l'arròs que es consumeix allà del món se'n va de Sueca. No, ni molt menys, Això faltaria. Però bueno, en Sueca tenen molts camps d'arròs i arrossals que bé, proveeixen de molt d'arròs al territori espanyol. En Sueca veureu molts camps d'arrossals perquè tenen unes 83.000 fanecades dedicades exclusivament al cultiu de l'arròs. I ara anem a parlar de la forma tradicional del que vindria a ser el cultiu, la sembra, la recollida i tot el procés en conjunt del que vindria a ser com s'elabora l'arròs. Penseu que actualment és molt diferent a com es feia abans. Ara us explicaré jo, perquè m'han comentat així els companys i companyes de Sueca, la forma tradicional de com fer tot aquest procés. Actualment està molt mecanitzat i no té res a veure, té a veure més o menys, perquè el que es fa és el mateix més o menys, però ho fan moltes màquines, no és tan manual com abans. Així doncs, per a començar, en el primer punt tenim que per a sembrar-lo, el que feia és que agafàvem l'arròs, el sembràvem i el deixàvem en remulla en uns saquers d'espars. I allí, el que vindria a ser la semilla de l'arròs començava a germinar. Per això se l'anomena planter. El planter és on posaven les semilles de l'arròs per a que germinaven. Tots aquells que sigueu colombaires o seguidors del món dels coloms i tot això, us sonaran les semilles d'edros també. Les semilles d'edros són unes semilles negres arredonides que es donen de menjar als coloms. I en aquestes semilles són les que germinaven junt amb la semilla de l'arròs i es feia per a que feia una femà. Una femà significa que arraigara ahí també i a banda donara la calentor per a que fermentara com toca el que vindria a ser l'arròs. A més, els planters normalment en aquest punt de la producció es feien fanguejats. I què vol dir fanguejats? Fanguejats no vol dir que vinguen de fangos, sinó que es fiquen una miqueta de fang per a facilitar la planta. Tots aquests planters, una volta ja els tenien germinats i tot, es plantaven en un camp de planters. Però molta cura, perquè així un camp de planters no és el camp d'arròs definitiu. Penseu que els camps de planters són camps que estaven al voltant del poble, o per exemple en Alberic o altres pobles del voltant, i allí se plantaven les plantes d'arròs fins que agafaven o creixien uns 15 centímetres aproximadament i es preparaven per a dur-les i plantar-les en el que vindria a ser el camp d'arròs definitiu, on ja creixien, se'ls regava, se'ls feia tot el que ja s'havia de fer i tot.
però en els camps de planters només estaven fins a uns 15 centímetres aproximadament. Una volta ja tenien tot el que són els garbers i tot això, el que feien és plantar-los als camps d'arròs. Llavors el que feien és que es ficaven en uns carros, que tirava una haca, i després sempre n'hi havia homes que tiraven darrere amb una pastera plana. Una pastera plana és la plataforma aquesta que hi ha a la part del final del carro, que baixa i que es deslliçava per lo que vindria a ser el camp d'arròs. Per a què? Per a afavorir que pogueren anar plantant aquests garbers i aquests arrossos de forma més fàcil, no? És una pastera plana que baixava des de la part de darrere del carro i sempre hi havia un home que anava ficant aquests garbes davant de la resta i després tot el que vindria a ser la quadrilla anava plantant-los seguint la línia, perquè si no això seria a burro barra, que diuen, no? Això són molt semblants als carros que es veuen avui en dia o que històricament haureu pogut veure a les festes dels pobles en el tiro i arrastre. El tiro i arrastre són aquestes competicions que feien, no? Són competicions que feien en els pobles per a veure els carros i les haques que feien un circuit, anaven per ahí tirant de lo que vindrien a ser els pneumàtics i d'això. Són proves de força per als animals també, però a banda per a la destressa dels que conduïen els carros i tot, no? Avui en dia no n'hi ha tantes ja, però pam dalt pam baix ve a ser el mateix que es feia en els arrossals mentre es plantava, no? Prèviament a la planta, no ho he dit, però òbviament l'arròs és una planta aquífera, és un cereal aquífer i per tant necessita d'aigua. El camp ja havia d'estar prèviament inundat i el terreny fangós, perquè si no això no hi raigava, no? L'aigua passava d'un camp a l'altre a través de les boqueres i s'alimentava, doncs bé, o bé de l'albufera o bé de sequials que hi ha al voltant de Sueca i tot, no? I es fa un rec per inundació i d'ahir es posava a tots els camps que hi ha. Com a curiositat, us comentaré, per això he dit sangoneretes també al principi del podcast, que la gent, els llauradors, penseu les camisetes aquestes que portaven els llauradors de tota la vida, que porten una camiseteta que porta una butxaca a la part de l'esquerra i això, per a guardar el que era la caixeta del tabac. Ahir se guardaven el tabac que anaven fumant ells normalment i també ho fumaven i de més perquè les sangoneres normalment s'enganxaven a les cames dels llauradors i aquests normalment portaven un cigarret encès o si no se l'encenien i amb aquest el que feien era o cremar la sangonera o apropar-lo el suficient per a que notara el calor i se soltara. Llavors, així fumant, cremaven el que eren les sangoneres en el cigarret que portaven ahir tot, no? Una volta ja està plantat l'arròs, no està tot fet, ni molt menys. Ara queda que treballar-lo, és a dir, llevar les brosses, netejar-lo, i tot això s'ha de fer en el procés i en el punt entre que la llavor s'ha plantat, per allà al mes d'abril, i el setembre, que és quan s'ha de segar, no? Entonces, durant aquests 6 mesos s'ha d'anar treballant la terra per a que estiga neta de tot això. En els 6 mesos posteriors, a setembre, es fa la sembra, que es sega l'arròs en les garbes, i a voltes, per exemple, un dels problemes que em va comentar el company Pere és que si feia molt mal temps durant el procés de creixement de l'arròs, per exemple, es tombava. Es tombava i es quedava rebordonit, que es diu. Què vol dir rebordonit? Doncs que l'arròs queia, en lloc de néixer i plantar-se cap amunt o tot recte, es tombava i després el procés de la sega era molt laboriós perquè tenies que anar segant-ho, estava jocat l'arròs i no era tan senzill, no? Una volta ja ha crescut, durant aquests 6 mesos, es fa el procés de la segar. La segar simplement el que feien és segar les garbes d'arròs i les duien, totes aquestes garbes d'arròs, juntament amb la palla, es portava a l'aera. I l'aera què és? L'aera és com un sequer xicotet, que són les cases aquestes de sequers típics on es secava l'arròs. Per això es diu sequer, perquè secava l'arròs, d'acord? Totes aquestes garbes segades es portaven a l'aera i en l'aera es feia el procés de separar el que vindria a ser la pallorfa de l'arròs, no? Es passava a través d'una trilladora, en uns carrers de fusta, que separaven el que és la palla d'un costat i després l'arròs a l'altre.
què feien amb eixa palla i què feien amb l'arròs? Doncs bé, l'arròs s'escampava i es deixava secar, agafaven unes pales que s'anomenaven tresilles, i durant 2 o 3 dies, depenent també de l'oratge, el clima i les condicions, si plovia, feia més calor, menys, el que siga, es secava més prompte o menys, no? I el que feien és que humenejaven amb aquestes pales d'un costat a l'altre fins que el gra d'arròs estava completament sec. També, per exemple, com amuntonaven l'arròs? Amuntonaven l'arròs amb unes graneres especials anomenades ramassos. Els ramassos són unes graneres que feien amb tota aquesta brossa llarga, les lligaven i les utilitzaven per a remassar l'arròs, és a dir, agranar-lo i amuntonar-lo per a després ensacar-lo o pegar-li la volta per a secar-lo i tot això, no? D'ahir s'agafava aquest arròs quan ja estava sec, es posava en sacs de pita i s'emportaven l'arròs o bé al molí o bé al sequer, on s'emmagatzemava ja definitivament també, i també n'hi havia gent que se l'enduia a casa i se la guardava a la pallissa de sa casa. La pallissa és el que avui en dia podríeu dir la buhardilla o l'àtic de vostra casa, però bé, conforme s'anomena tota la vida. La pallissa era per a guardar tots aquests subministres històricament. L'arròs ha d'estar emmagatzemat a uns 15 graus de temperatura i antigament, quan no tenien termòmetres digitals i tot com hi ha avui en dia i tot, com sabien que l'arròs ja estava apte o encara tenia humitat i tot això? El que feien és que aquestes mateixes pales que remenejaven l'arròs i tot això, clavaven per la part del mànec, de lo que és la madera i tot, i després les treien. Si veien que estaven calentes o que encara tenien la humitat, doncs ala, tira-li que te va a remenejar més l'arròs, no? I després així comprovaven la temperatura al traure-ho. Sabien si estava o no estava calent i depenent d'això seguien més o menys el procés també, no? Què feien amb la palla sobrant? Doncs bé, la palla sobrant històricament sempre s'ha cremat al mes d'octubre. Per què? Per coses importants, perquè la llavor que contenia aquesta palla no contaminés de nou el camp, d'acord? Perquè penseu que tota aquesta palla que ja s'ha separat de lo que vindria a ser el gra d'arròs, encara conté molta llavor que pot germinar el camp en èpoques que no toca. I per a no contaminar-lo, se cremava. Avui en dia diuen que està prohibit cremar, jo crec que depèn d'èpoques se deixa més o menys cremar, però el que fan normalment ara és triturar-ho tot, perquè és que diuen que si ho cremaven era danyí per a la biodiversitat, per a els animalets que estaven a l'albufera i tot això, i ja no deixen, no? Així que, bueno, ara ho trituren tot i no sé el que fan tampoc en la pallorfa, però bueno, això és el que diuen, no? Doncs bé, xiquets, fins ací està tot el que és el procés de sembra, cura, plantar i segar de lo que vindria a ser l'arròs, no? I com a curiositats us vaig explicar un poquitiu com s'organitzaven els homes que treballaven allí. Perquè, per exemple, la plantar sempre és en el mes d'abril, després se segava en setembre i després la pallorfa se cremava en octubre. Les quadrilles eren els homes que anaven darrere del carro plantant els guaixos i sempre teníem el primer de tot, el que anava en el carro tirat de l'haca, marcant la referència perquè els guaixos anaren rectes i no anaren tots a burro barra, diguem així, no? Després, els que carregaven o descarregaven els sacs s'anomenaven la colla. Aquests eren els que carregaven i descarregaven els sacs en la feina més pesada també, perquè els sacs pesen a muntó, però bueno, estar tot el dia jocat també plantant planters tampoc deu de ser fàcil. I damunt picant-te les sangoneres, saps? O enganxant-se de les sangoneres, així que no deu ser fàcil. També se dia que les quadrilles o les colles també anaven cantant cançons valencianes mentre anaven fent això, i de tant en tant, pues, què? Alguna paelleta, alguna llipebre o una espardenyà, com haureu pogut veure, d'acord? Doncs bé, tot aquest testimoni me'l va contar el company suecà Pere Gamilieri i volia agrair-li el seu temps per haver-me explicat tot aquest procés manual que feien en el poble de Sueca i els voltants i tot, i haver sigut tan amable amb mi per tot això. Ara sí, anem a passar un poquitiu a què? Al dolcet. A la part que esteu explicant, d'acord? Així que deixem a banda el que vindria a ser el salat i anem a parlar del dolcet. Doncs bé, el poble suecà
té molt bona gastronomia del dolç també. Penseu que tenim l'arnadí es fa a base de carabassa, sucre remenat, també les laminades i tot això, en la cassoleta de fang. Tenim concursos d'arnadí també, depèn de l'època. Ja us vaig explicar en l'episodi del meu poble també era molt típic l'arnadí, així que més o menys se fa igual. O per exemple les frutes de Sant Donís també, que típicament se fan el 9 d'octubre, són aquestes frutetes tipus de massapà que es fan el dia 9 d'octubre i se regalen també a la persona que tu vols i tot això, se regala sempre la mocadora del dia ixe, no? A banda també que tenim els bunyols. Mare, els bunyols de carabassa, pues no n'estan bons ni res. A veure qui diu que no a un platet de bunyols de carabassa un diumenge de matí amb el teu xocolata calentet en hivern. Ho em falles. Això, vamos, si estan ben fets, així sucosos i tendres, vamos, te'n menges una vintena te'n podries menjar en la seva tasseta de xocolata. També tenim els típics fartons, també, no? Tot i que els fartons són més de l'estiu i acompanyen molt bé o diuen molt bé en l'horxateta, durant tot l'any se'n fan d'hojaldre també, no? I d'altres ingredients, però els fartons sempre s'han fet també durant tot l'any. M'està agarrant fam de parlar de tant de dolç i tant de menjar, I això que no em parla de la paella. No us penseu que m'he oblidat de la paella, després us contaré una miqueta en conjunt perquè no he parlat en concret del plat de la paella, d'acord? La coca de llanda, per exemple, que és com una espècie de biscuit així esponjós, no? Se pot fer de xocolata, se pot fer la típica, no? Que se fa amb farina, sucre, ous i oli i ja està, i després li fiquen o rallaura de llima, o rallaura de taronja, o inclús fruites escarxades, com podria ser taronja caramelitzada, o per damunt, aquestes que m'es diuen les fruites, aquestes que són així, com les que fiquen al roscó de Reis, ara no me'n recordo com es diuen eixes, però bé, i les frutes també se fiquen ahí, no? Després també, i anem a passar a l'època de Pasqua, si esteu veient, cada dolç té com si diguérem una època, no? El 9 d'octubre, el Sant Donís, a la Pasqua, pues la mona de Pasqua o el cervatxo de Pasqua, que són al final, podem menjar-ne tot l'any, però normalment és quan se fan, no? Que se fan estos cervatxos que tenen boletes d'anís per damunt i l'ou enmig. L'ou té que estar bullit. No agarreu i esclafeu l'ou que no estiga bullit a ningú. Avui en dia gasten ous Kinder també, no? Perquè antigament el que es feia és que, típicament, no? Tu dius, així em pica, així em cou i així em trenca l'ou, i li trencaves l'ou a algun amic o amiga al cap. Ojo que l'ou no estiguera cru i fes un empastre de molt de cuidar, o que l'ou estiguera molt dur, saps? Igual li rebentaves l'ou i mig cap també, saps? Però bé, això és la mona de Pasqua. També al Nadal, que pastisses de moniato o pastisses de cabello de àngel. Són pastissers xicotets que estan farcits de pasta de moniato dolça i normalment això se fica al Nadal. Però és que se pot veure en una casalleta o inclús en un poquitiu d'anís o misteleta també, ell acompanya molt i sempre se fa, o se feien rosquilletes d'anís xicotiues també, junt amb això, no? I se poden menjar així. Però bé, n'hi ha una cosa que fan a Sueca i no fan a molts altres pobles o no se veu en molts altres pobles, que són les catalinetes. Les catalinetes és un postre, és un dolcet que es fa el 25 de novembre. A veure, no només se fa eixe dia. La setmana de les catalinetes ja comencen a nyaure per tots els forns i tot això, i durant una setmana de després i tot. Però no estan tot l'any. Per exemple, els bunyols històricament també, que és més per l'època de falles, els pastisses de Nadal, el torró també a Nadal, no? L'arnadí més o menys tot l'any, però les catalinetes són el 25 de novembre i sempre és a la festa de Santa Caterina, no? I sempre diuen, de Santa Catalina de Dalt, un mes al cabal. Ara. I el 25 de novembre fan les catalinetes. I què són les catalinetes? Doncs bé, les catalinetes són com uns roscons, no són com els roscons de reixos, que són així esponjosos i d'això, no? Són com els rosconets, més durets, no? I que estan fetes, que tenen boletes d'anís i fruita escarxada per damunt també. I a banda, i la peculiaritat que té, és que estan fetes en què? En casalla. En casalla.
I també us tinc que dir que jo he provat diverses catalinetes des que ho vaig descobrir i tots els anys que he anat per allí, a aquesta època més o menys i tot, he anat provant-ne i clar, depenent del tipus de casalla en la que ho facin o si té més o menys graduació, a veure, tampoc és que vagis a bufar-te menjant catalinetes ahí com un sanguango, no? Però sí que és veritat que, a veure, notes el sabor a casalla, no? En les catalinetes que fan i tot, no? Inclús per als més sibarites diran pues esta l'han feta en la casalla de la marca esta o aquella. Això ho ha sentit dir, jo no tinc un paladar tan fi a nivell de casalla com per a poder diferenciar si l'han fet en una marca o una altra. Però bé, el que estiga més posat en la casalla en el seu dia a dia, possiblement ho puga diferenciar, d'acord? A banda de les catalinetes també tenien lo de les catalinetes i els nicolauets, no? Que és per allà el 6 de desembre. I les catalinetes no és solament la postre, sinó que realment és com a la festivitat que fan, no? Tots els que sigueu suecans i suecanes ho haureu viscut al col·legi, no? El dia eixe el que se fa és se'n va fora a berenar i porten la motxileta esta rogeta amb puntets i tot això i ahí dintre fiquen les catalinetes i se'n va al camp a berenar i tot, no? I és una festivitat de Sueca i d'algun altre poble suposa que també estarà, tot i que jo no ho he vist, jo només ho he vist així, que és molt típica i de molt de comboi. Així que bé, xiquets, fins ací el que vindria a ser l'episodi segon dels menjars, en el que hem fet un xicotiu repàs a tota la gastronomia suecana en el que vindria a ser del salaet, el dolcet i tot això, i direu, i no has comentat la paella? A veure, la paella de per si necessitaria un podcast sencer o un episodi només dedicat a la paella. La meva idea és anar presentant-la tal com estic fent en els gags que estic fent de Star Wars i tot això. Vaig comentant coses de la paella i després n'hi haurà una espècie de final i tot això, perquè, òbviament, com no anem a comentar la paella en sueca si teniu el concurs internacional i tot, ja s'ha de comentar sí o sí. Però bé, l'elaboració i tot això jo crec que ja ho sabreu més o menys com se fa i tot, però anirem esmentant-ho al llarg de tots aquests episodis. I fins ací, els menjars. Au, cacau!